una cosa verda. Va clar. Està enamorat de tu, el guarda. Vinga, vinga. No, ja t'ho puc assegurar que dona la vida. Vinga, terrena. Sí. Ja fa. Vaig mal. Clar, que no ho veu. Que crida els bomberos. És igual, Vol Jaume. dir que aquí n'hi ha un que s'està fent mal amb els calçots. Aquesta que soy jo, no? Perquè jo això dels calçons no és un meu. Collons, de sort que no és el teu, eh? Perquè no li el ritme que portes de Home, m'entreno, com allò de l'alioli, és el mateix. Tinc d'aprendre. Passa que me cago en aquesta taula. L'Angelet amb la seva feina. Xurrasco i botifarra. De la bona. La foto amb el xurrasco i el xanet. L'Angelet, fet de cuiner. Vine aquí, Tito. Què? Això és tela bona! Sortirà el nodo, això. Sortirà el nodo. A YouTube. El nodo és del Franco. El Franco, sí. Alto, que hem estat parlant la gruixuda. Molt bé. Si hòstia vaig agafar fred, per això dic. Jo quedi bé, sisplau. Això és impossible. Sí, no, quedarà bé perquè està molt lluny i no es veu. Ah, veus? Ara. Aquest telèfon un miracle te'l fa dos. Està molt lluny. Està molt lejos. Que surti també el El gosset. gos surt. I el gos? Àngel! Mira, Àngel. Ara, l'Àngel aquí repartint el gos.